El Diverespai torna un any més a Formentera. En aquest espai els més petits podran gaudir de... castells inflables, jocs de play i per pintar cares. La majoria d'ells tenen clar que volen jugar amb tot el que hi ha. Jo vull dir tot. En aquest d'aquí, en este, i este que està aquí al costat. Vull anar a altres racons quan acabi de pintar-me la cara. Els castells inflables i el taller per pintar-se la cara són els punts amb més cua. De papallona. I què? De Navidad. El Diverespai estarà instal·lat al poliesportiu d'Elies Mar Ferrer fins demà. Recordem que l'horari és des de les 9:30 fins la 1:30 del migdia i a les tardes de 4 a 8. I com que encara continuen les classes, els centres han organitzat visites a aquest punt durant el matí perquè cap nen es quedi sense gaudir d'aquest espai. M'he pintat la cara i també he jugat i m'he divertit molt. I és que no hi ha cap dubte que per als petits és una manera divertida d'anar preparant-se per les vacances de Nadal.